el fum aquest de les màquines quan estic cantant. La puta mare! Sí o no? Hem pagat extra avui per aquest efecte. O sigui que queda bé el fum. Foteu-li més fum, nois. Jo sé que toca en altres grups i tot, orquestres, però... Mira. Ei, gràcies. Tothom... Bueno, és molt important perquè no em sentiria tan bé si no fos per els que condueixen el sonido i m'agradaria conjuntament donar-los els aplausos dels monitors aquí i el col·lega d'allà. Ignacio, Ignasi, m'he oblidat el nom. Bueno, tios. Vale. España va bien. Estamos muy putamente contentos. Me cago en la puta. Once I had